Hello everybody, this is Premià de Mar. We are in the Catalan coast near Barcelona. We are at the beach in front of our high school and we are 19 humanistic high school students from the Institute Premià de Mar. Our teacher of Ancient Greek, as well as the organizer and the responsible for reading this, is Margarida Capellà. In this book, Odysseus swims ashore on the island of the Phainkias, Charui. Naked and exhausted, he hides in a pile of leaves and falls asleep. The next morning, awakened by the laughter of girls, he sees the young Nausicaa, who has gone to the seashore with her mates to wash clothes after Atenea told her in a dream to do so. He appeals to her for help, and she encourages him to seek the hospitality of her parents, Arete and Alcmeus. Bonjour tout le monde, nous sommes à Premià de Mar, sur la côte de Catalane, près de Barcelone. Nous sommes sur la plage en face de notre lycée. Nous sommes 19 lycéens humanistes de l'Institut Premià de Mar. Notre professeur de grec ancien et organisatrice de la lecture est Margarida Capellà. Nous allons lire en catalan le 6e livre de l'Odyssée où Ulysse Odysseus nage jusqu'à l'île des Phéaciens. Chérie, pendant la nuit, Athéna se rend au palace d'Alcino, roi des Phéaciens, et envoie un rêve à sa fille Nausicaa pour lui donner l'idée d'aller laver son ligne sur la côte. C'est un arrangement pour lui faire rencontrer Ulysse. D'aquesta manera, dormia allí el soferdi divinal Odisseu, afeixugat pel son i pel cansament. Mentrestant, Atena se'n va anar al país i a la ciutat dels Feacis, que antigament habitaven l'espaiosa Hiperea, prop del Ciclop, uns homes arrogants que no paraven de saquejar-los, perquè eren superiors en força. Nausiteus, semblant a un déu, els va fer traslladar d'allí i se'ls va endur i els va fer establir a Esquèria, lluny dels homes feinadors. Traçar un mur al voltant de la ciutat, edificar cases i construir temples per als déus i els repartir als conreus. Ara, però vençut per la parca, ja havia baixat a l'Hades i els governava Alcinous, coneixedor de pensaments provinents dels déus. La dea Atena, la Duis d'Òliba, es va presentar al seu palau, meditant el retorn per al magnànim Odisseu. Va entrar a la cambra ben treballada on dormia una noia semblant a les immortals pel seu cos i per la seva bellesa, Nausicaa, la filla del magnànim Alcinous. Molt semblant a ella, Atena, la de Duis d'Òliba, li va dir: «Per què la teva mare et va infantar tan deixada? La roba llustrosa està desenllaçada i ja tens a prop el casament, en el qual caldrà que tu mateixa te la posis i que n'ofereixis als qui t'acompanyin. Car, en aquests detalls, arriba la bona fama a la gent i en tenen goig el pare i la venerable mare. Apa, doncs anem a rentar tot just a puntir l'aurora. Jo mateixa formaré part del seguici per ajudar-te a enllestir de pressa, ja que aviat deixaràs de ser una donzella. I és que al poble et pretenen els més distingits dels feacis, la nissaga dels quals també és la teva. Au, vinga, demana al teu il·lustre pare que abans de l'aurora et preparin les mules i el carro i que et dugui els cenyidors, els peples i la roba llustrosa. Fins i tot és millor també per a tu anar-hi a dalt que no pas a peu, perquè els rentadors són molt lluny de la vila». Havent parlat d'aquesta manera, Atena, la d'ulls d'òliba, se n'anà cap a l'Olimp, on diuen que hi ha l'estatge eternament segur dels déus. Ni els vents el sacsegen, ni la pluja el mulla, ni la neu el cobreix, sinó que sempre hi ha un cel blau i sense núvols. Allí és on els déus benaurats fan joiosa estada tots els dies i on tornar la d'ulls d'òliba després d'haver aconsellat la noia. Aviat arribà l'aurora de bell tron i va despertar Nausicaa de vells peples. Ella, admirada del seu somni, anava per les estances a explicar-ho als seus pares. Al seu pare benvolgut i a la seva mare. Tots dos els trobà dins del palau. Ella estava asseguda vora la llar, al mig de les serventes, filant llana de color porpra. A ell li va sortir al pas tot just quan anava amb els prínceps il·lustres cap al consell, on l'havien cridat els nobles feacis.